Aquest país necessita aire fresc, que aquells que han manat durant 23 anys defensant els interessos dels que tenen més deixin de manar. Fer visible els conflictes que Catalunya, el nacionalisme conservador, vol que siguin invisibles. Ningú parla dels pobres. Un canvi de debò és que a Catalunya no hi hagi 750.000 pobres. Un canvi de debò és que la salut no tingui llistes d'espera, que ningú hagi d'esperar un mes, tres mesos, quatre mesos. Un canvi de debò és aturar els accidents laborals perquè la gent no mori treballant. Això és possible i això ho farem. Un canvi de debò és que no hi hagi el transvasament de l'Ebre. Un canvi de debò seria que hi hagués una gestió forestal que evités els incendis a l'estiu. Un canvi de debò és que la pagesia pugui viure de la terra. Un canvi de debò és tancar les nuclears i fomentar les energies renovables. Un canvi de debò és que els tomàquets tornin a tenir gust de tomàquet. Al fons de tot, un és més feliç quan té totes les oportunitats de decidir. Hi ha molta gent en aquest país que no pot decidir. Els joves que han lluitat perquè volen decidir el futur del món, el que els demano és que lluitin per decidir el futur de Catalunya. Una cosa molt important a la vida de cada persona és no delegar la teva vida en ningú. Aquest és un dels reptes del 16 de novembre. Que els homes i les dones de Catalunya no deleguin el futur de Catalunya en altra gent, que l'agafin a les seves mans, que lluitin per això, que votin conseqüentment i que decideixin que el futur de Catalunya són ells. Vota Iniciativa Verds, Esquerra Unida. Vota el canvi de debò.